Benvinguts a la primera edició dels Premis d'Eucat Divina Pastora Seguros a Toralla contra el càncer. El premio a la empresa colaboradora es para Vigartel SL. La beca Divina Pastora Seguros a Toralla contra el cáncer es para Club Estado San Cristóbal. Más números de la pasada edición es para el Volante. El Premi al mitjà de comunicació que més ha col·laborat amb l'organització és per a Crom, de la UIC Mediterrània Creuer. El Premi Luis Félix Martínez és per a Luis Félix Martínez. Estoy súper contenta de estar aquí. El premi menció especial és per a Fina Sant Feliu.